A BOTV avui hem volgut conèixer l'Àngel i la seva perruqueria de Canovelles, que porta més de 4 dècades amb preus més que ajustats. La vida aunque vivimos, si de potaje nunca salimos, ay qué pena. Per només €1,50, un tallat de cabells i a més música en directe. El bon tracte amb els clients i també els preus assequibles són la clau de l'èxit de l'Àngel. Porta 40 anys fent de barber a Canovelles i seguint la tradició de qui el va precedir. Yo cuando vine aquí conocí a un señor que ya me conocía, me vio por la calle y dice, ¿otra vez has venido del pueblo? Digo, sí. Dice, ¿te quieres quedar con la peluquería mía? Digo, bueno. Y él tenía los precios de antes de 5 duros, el afeitado, y 12 duros él. Y yo empecé así, y yo como iba ganando para pagar los impuestos y para comer, pues bueno, pues así enseguida. Els preus han anat evolucionant amb el pas del temps, però ben poc. 60 pesetas el pelado. Luego empecé a poner a 75, después lo puse a 20 duros, y ya cuando vino el euro, puse €1 de primera vez y ahora el €1,50 y ya me quedaba así, y ya hasta que me retire. Espera poder-ho fer en 3 anys, però ara per ara la seva clientela fixa li assegura feina i sou. Pel seu local del carrer Diagonal de Canovelles passen cada dia entre 30 i 40 persones. Alguns, com en Tomàs, porten 40 anys en mans de l'Àngel i no pensen canviar. Alguna vegada he anat a algun barber de més categoria i el resultat és el mateix. Com que és el mateix, doncs vinc aquí, és lògic, no? D'altres arriben d'arreu de la comarca, com en Francesc, que ve des del Figaró. Vaig venir, deu fer uns 3 o 4 anyets, perquè el meu pare ja hi venia, a part de que l'Àngel és molt bona persona i molt bon peluquer. Els clients, doncs, destaquen que l'Àngel, en relació qualitat-preu, és el millor de la comarca. I és que l'1,50 per tall de cabells l'han convertit en el barber més econòmic del Vallès Oriental i, possiblement, de tota Catalunya.